Per això, quan parles amb molta de gent, el que més te recorden és com és possible que només en 3 anys haguem retrocedit 40 anys. Perquè, clar, a nosaltres ens culpen d'una herència i d'un deute. I jo ja estic cansada de sentir això. I ho he dit moltes vegades i ho repetiré avui. Lo del PP no és herència, és creència. I aquesta és la realitat, i per això ha fet les retallades que els ha fet i a on les ha fetes. Nosaltres ens vàrem endeutar per fer front a això que vos explicava, perquè quan nosaltres governàvem, els centres de salut estaven oberts des del capvespre, les llistes d'espera tenien una garantia de demora, de més aprovada per decret, i que la gent tenia el dret de reclamar a l'administració si li passava un temps més. Teníem els 1.200 professionals que ens han despedit més, teníem els 1.000 professors més, teníem els programes de suport a la diversitat, de necessitats especials, teníem tot això. I per tot això, més els centres de salut, els hospitals, les escoles que vàrem fer, per tot això ens vàrem endeutar. I sí, vàrem deixar un deute de 4.500 milions d'euros. Però vàrem fer tot això. I la ciutadania no patia la crueltat que està patint ara. I ara resulta que ens han llevat tot el coixí social, que és fonamental per molts de ciutadans. Resulta que tampoc ningú té millor feina, sinó tot el pitjor. La feina és molt més precària, molt més temporal, amb molt menys pitjors condicions. I que, a més, el nombre d'aturats segueix sent més o manco similar. I aquesta és la realitat. I ens han fet tot això. I el deute d'embassar és de, escolteu bé, 7.000 milions d'euros.